Hola amics de YouTube, benvinguts al nou vídeo d'en Google Mastery. En aquest vídeo explicarem quin és el material necessari que utilitzarem per a una ruta de BTT. Primer de tot comencem amb la que portarem posats. Portarem el mallot, important que sigui de màniga curta i que tingui les butxaques darrere per guardar coses. Per què màniga curta? Perquè a baix portarem una tèrmica que en cas que faci fred es protegirà del fred. A la part inferior portarem el culot amb protecció del cul per en cas que quan anem amb la bici no ens fem mal al cul. I uns tirants perquè no se'ns baixi el culot. Guants per portar les mans en cas de caure a la bici. Quan posem les mans no fer-nos mal. I el més important de tot, el casc. Ara continuem amb la motxilla. La motxilla ha de ser d'uns 20 o 30 litres, que sigui còmoda i adequada per la BTT. A dins de la motxilla portarem una farmaciola equipada amb tot tipus de material i una crema solar. També portarem ulleres de sol, preferiblement esportives, com aquestes d'aquí. Portarem l'armilla reflectant, que aquesta ens la posarem i la portarem posada. Portarem aigua, a l'esmorzar, i important, alguna per picar per mig de la ruta. Doncs aquest és tot el material que necessitem per una ruta de bicicleta i gràcies per veure el vídeo, subscriviu-vos al canal Google Mastery, compartiu, doneu-li like i gràcies per veure.